passa que m'han tirat l'esquena. Ei, és que estava mal endollat. Sí, senyor. Quanta soroll. Va, ja ho. Algú ha vist mai el Madison Square Garden? Un parellar de gràcies, Què? Què m'han dit? Tenim un empat. Que poc s'ho pensava, no? Té raó. I allò que he dit abans aquell, que no en sé ni el nom, eh? Allò és una cosa que no demostra res. És veritat que em poso nerviós amb facilitat. Però per què m'ha hagut de dir això de menjador públic i sàvia? És que qualsevol amb dos dits de front li hagués trencat la cara, home. Ho ha fet per provocar-me. Doncs se n'ha sortit molt bé. Saben què en penso? No anem a lloc així. Per mi podem anar aquí al jutge que no ens podem posar d'acord. No treu cap a res continuar com fins ara. Jo també hi estic d'acord. Parlem amb el jutge i que el nano tingui una altra oportunitat amb 12 persones més. No crec que el jutge ho accepti. Portem massa poca estona. Vinga, trobem-ho. Jo no en sóc partidari. Miri, aquest nano no tindria cap possibilitat al final de jurar. Vostè ho sap molt bé. Parlem amb el jutge i que accepti que no ens podem decidir. I ja està. Encara no crec que hi pot haver un dubte raonable. No ho crec. Potser no acaba d'entendre el significat de dubte raonable. Que l'hem sentit? Què vol dir? Que no sóc capaç d'entendre-ho. Com s'ho prendrien, això, vostès? Tots són igual. Acaben d'arribar aquí i al cap de 4 dies ja ens han de dir com hem de fer les coses nosaltres. Però quina arrogància que té. A veure, sisplau, mirem de no discutir-nos durant un parell de minuts. Entesos? Qui té alguna cosa constructiva per dir? A veure, a mi m'agradaria comentar un altre tema, si vostès els hi sembla bé. Un dels punts més importants per l'acusació va ser el fet que, malgrat que el noi va explicar que mentre ell era al cinema, algú altre va assassinar el seu pare, després no va poder recordar ni cap de les pel·lícules que havia vist, ni els actors que les interpretaven. Aquell senyor ho ha comentat més d'una vegada. És veritat. Va ser l'única portada que tenia el noi. No va ser capaç de reformar la justícia en cap detall. Home, jo li demanaria que es posés amb la pell d'ell. No és fàcil recordar gaires detalls després de pensar en el trasbalsat que devia estar pel cop de puny que li havia donat el seu pare a la cara. Jo suposo que me'n recordaria dels detalls més evidents. Però ell no se'n recordava perquè aquella nit no hi va anar al cinema. Però la policia, mentre va testificar durant el judici, van dir que l'interrogatori havia tingut lloc a la cuina de casa seva mentre el cos del seu pare encara era al dormitori. Creu que es podia haver recordat gaire detalls en bones circumstàncies semblants? Segur que sí. Sota una tensió emocional tan forta? Sota una tensió emocional tan forta. Però després d'anar al judici bé se'n van recordar. El seu advocat s'hi va esforçar el judici per fer-ho un cop. Va tenir 3 mesos a partir de l'assassinat fins al dia d'avui de judici per esbrinar quina pel·lícula feia en aquell dia. I cregui'm que per un advocat no és gens difícil saber quina pel·lícula feia en un dia determinat. Miri, jo crec que aquest testimoni no és veritat. Crec en el testimoni del policia, el que el va interrogar just després de l'assassinat, quan no se'n recordava de cap marit, amb tensió emocional o sense. Em permetria una pregunta personal? Endavant. On era vostè ahir la nit? Allà de nit a casa meva. I abans d'ahir? Oh, vinga, què vol dir tot això? No, deixi fer. Vaig sortir de treball a 2:15. I vaig anar directament a casa. I la nit abans d'ahir l'altre? Vull dir la nit abans. Doncs,
L'ha determinat a pis. Doncs vaig a Madrid. I el de dilluns? Quan arribin a la nit de Cap d'Any, avisin. Dilluns a la nit. Dilluns a la nit vam anar al cinema, el meló. Recordarà, per tant, quines pel·lícules va veure, oi? El Cercle Sagrat. Una bona pel·lícula policiaca. I alguna altra? Sí. La formidable... La formidable senyora Benz. Jo l'he vista. Es diu exactament la fantàstica senyora Benz. La fantàstica senyora Benz, això. I quins actors ho interpretaven, aquesta fantàstica senyora Benz? Bàrbara Long, o una cosa així. Una morena normal. Lim, Long, o una cosa així. No en recordes cap més? No. Eren actors desconeguts. És una pel·lícula molt de sèrie B. No n'havia sentit mai de parlar d'aquests. I suposo que vostè no devia estar sota cap tensió emocional forta, oi que no? En absolut. Doncs ja som al cap del carrer. Si vostè ho diu, per molt que s'hi escarrassi i parli per convèncer-nos, el no és culpable i prou. M'explico, amic meu? Té un carmel per la tos? Ja no n'hi ha. Ai, mare, com plou. Li suspendrà el partit, eh? Ah, és un xàfec d'estiu. A més, el camp és cobert. Ei, no et podria mirar un moment al ganivet, sisplau? Encara estem empatats 5 a 6. Cap sorgentment. Són les 6 a 5. Sopem? Esperem-nos fins a les 7. Dediquem una hora més. Bé, per mi, d'acord. Ei, jo voldria dir una cosa. Com que fa estona que el mio pensava que estem empatats, i he pensat molt en la ferida de la punyalada i de com li devien fer. Va ser en angle descendent, oi? No em digui que tornarem a parlar d'això, home. Ho hem xerrat, conversat i discutit de tota manera. Sí, però jo no m'ho acabo de creure. Mira, el noi feia 1,70 m. El seu pare, 1,87 m. En total, 17 centímetres de diferència. Ha de ser molt difícil això de clavar una punyalada amb angle descendent a algú que és 17 centímetres més alt que tu. Doni-me. Li faré una demostració. A veure, algú que es vulgui aixecar? O estem a dir? Ara se pensa bé, perquè no m'agradaria gens haver-ho de repetir, d'acord? A veure. M'ajupiré 17 centímetres, més o menys. Sí? Està bé? Aproximadament, potser una mica més. Entès. Ei, què fa? Ei, tranquil, que no pren mal ningú. Ningú no pres mal, no? Faltaria. Deixi'm-s'hi bé. L'angle és descendent. Així és com jo apunyalaria algú que és més alt que jo. Ara digui'm que no tinc raó. Dispensi, em permet? Cap avall, segurament va ser així. Espera un moment, doni mal. No el suporto jo. Ha vist mai ganivetades? No. I vostè? No. Algú ha vist mai una baralla de ganivetades? No. No. Doncs jo sí. A casa meva, a les escales, a l'altra banda del carrer. Patis interiors. Al meu barri de navalles automàtiques n'hi havia. No sé com no se m'ha acudit de pensar-hi. Segurament el que vols és oblidar-ho. I vostè sap ben bé com es fan funcionar aquestes navalles automàtiques? Doncs... així no. Es pren massa temps canviant a la posició. Es fa així, des de sota. Qualsevol que n'hagi fet servir mai una no ho faria d'una altra manera. I li sembla que aquest noi en sabia d'afinar navalles automàtiques. Vull dir, li sembla possible que ell hagués causat la ferida que va causar la mort del seu pare? No,
no tenint l'experiència que tenia amb aquestes coses. Ho hauria fet així, des de sota, segur. I com ho sap, això? Que hi era l'habitació quan el van assassinar, poder? No, ni tampoc hi havia ningú més. Aleshores, per què ens veiem totes aquestes comèdies? Jo no em crec, això. I a vostè què li sembla? No ho sé. Què vol dir que no ho sap? Que no ho sé, tinc un dubte. No ho sé. Miri, jo no sé els altres, però aquí la situació està molt encallada i algú hauria de fer alguna cosa. Així és que canvio el meu vot de no culpable. Però què diu ara, vostè? Ja ho ha sentit. Vostè estigui per la seva cosa. No, no, ja ho he sentit, però això no és una contesta. No? No. Això no és contesta, eh? Escolta, maco. Quina mena d'home vostè? Primer ha votat culpable com gairebé tots nosaltres perquè es moria de ganes d'anar a no sé quina mena de partit de béisbol. I ara canvia el seu vot perquè diu que ja no suporta més tanta xeramega. Escolta, però de què parles tu? Qui li diu a vostè que té el dret de poder jugar així amb la vida d'un home? Tant si li dona? Tu deixa'm en pau, a mi, eh? Sí que puc parlar així a vostè. Si vol votar no culpable, faci-ho perquè està convençut que el noi no és culpable. I si diu que és culpable, doncs voti culpable com gairebé tots nosaltres. Què? Que no tenim pebrots per fer el que crec que està bé? Culpable o no culpable? No culpable. I per què? Doncs perquè no crec que sigui culpable.